Hola, en aquest videotutorial us explicaré com fer una tasca. Una tasca és aquest símbol d'aquí. Una tasca us servirà per enviar una activitat. No és igual que un fòrum. En aquest cas, envieu l'activitat i ningú més la pot veure, només el mestre. I després el mestre us farà un comentari de la vostra activitat. Llavors, per fer-ho quan us trobeu amb això, doncs és que hi ha alguna activitat a fer, segur, que us haureu de descarregar. En aquest cas, la Sònia us ha posat un Word. Vale? Us podeu trobar un Word o un PDF. Vosaltres heu de clicar o bé us ho descarregueu o bé ho copieu en un full i després heu de fer una foto. Aquesta foto la passeu a l'ordinador. D'acord? I un cop passada a l'ordinador és quan l'haureu d'adjuntar per enviar. Llavors, quan entreu a tasca, us trobareu amb l'explicació, aquí hi ha el document que us heu de descarregar i ja la tenim feta, li he fet la foto, tinc la foto a l'ordinador i ara jo l'he d'enviar al mestre o a la mestra. Entro a la tasca, veieu que aquí no l'he enviat, m'està dient que no he fet cap intent i que no tinc cap qualificació ni cap comentari perquè encara no l'he enviat. Quan vosaltres entreu heu d'anar a afegeix la tramesa. Li cliqueu a afegeix la tramesa i us surt això. Aquí podeu escriure t'envio la meva feina, t'envio la meva fitxa o la meva activitat i després aneu aquí. Quan cliqueu aquesta fletxa, s'obre aquesta pantalla i quan cliqueu a seleccionar arxivo, obrireu les carpetes del vostre ordinador per buscar el vostre arxiu, la vostra foto de la fitxa. Cliqueu a la foto de la fitxa i després es posarà aquí i vosaltres li doneu a penja aquest fitxer. Quan li heu donat a penja aquest fitxer, el vostre document, la vostra fitxa es quedarà aquí. Li doneu a desa els canvis i quan li doneu a desa els canvis veureu que aquí posa un intent, però sense qualificació, perquè quan la Sònia o el mestre que sigui entri, veurà la vostra fitxa feta, la corregirà i llavors serà quan us posi un comentari. Podreu entrar, us sortirà una notificació aquí, a la campaneta us sortirà la notificació de que un profe us ha corregit, vindreu aquí i veureu que aquí posarà doncs, uns comentaris o una qualificació perquè ja estarà corregida i ja està, no l'heu d'enviar de cap altra manera. D'acord? Espero que ho hàgiu entès bé. Adéu.